L'Ajuntament de Tortosa iniciarà la setmana vinent les obres de condicionament d'un tram de la muralla medieval del segle XIV que va des de la Torre del Celio fins a les avançades de Sant Joan a través del passeig de Ronda. L'actuació amb un cost aproximat de 57.300 euros finançats a través del Pla de Foment Turístic preveu la neteja i consolidació de tot el perímetre de la muralla, una de les més antigues de la ciutat, i la construcció d'un accés vertical amb una escala des de l'interior del recinte dels Jardins del Príncep. L'obra permetrà tenir un passeig d'uns 205 metres que donarà una visió en alçada de tot l'entramat del Cai Jueu i dels mateixos Jardins del Príncep, complementant l'oferta turística de la ciutat. És la muralla del segle XIV, una de les muralles més antigues de Tortosa, i que se podrà accedir a través d'una escala que construirem aquí al darrere, i aquesta escala podrà permetre l'accés o la visita de tota la muralla fins a la Torre de Remolins i fins a les avançades de Sant Joan. Això complementa l'actuació que vam fer ara fa pocs anys de rehabilitar la Torre de Remolins i un primer tram de la muralla, i donarà una perspectiva de la ciutat molt peculiar que entenem que té un gran valor d'atracció turística. Se podrà veure el Cai Jueu en una perspectiva aèria des de dalt de la muralla, i també es podrà veure el conjunt de fortificacions des d'aquesta visió. En el marc de la mateixa intervenció, l'Ajuntament també ha presentat el projecte de rehabilitació del brollador de l'Esperança situat a l'interior dels Jardins del Príncep. Aquest era un element clau de l'antic balneari del Porcà que ara es pretén recuperar per tal d'incorporar-lo a l'oferta turística de tot aquest espai. En conjunt, l'actuació consisteix en la rehabilitació de tot l'accés i la gruta del Manantial, incorporant-hi senyalització, sistemes de seguretat i de més. Aquesta obra té un pressupost de 32.714 euros.